costa, l'ondulació de les muntanyes o els cims més escarpats no són fruit de l'atzar, sinó del resultat d'una batalla gegantina entre les forces internes de la Terra i els agents erosius que al llarg de milers i de milions d'anys han anat modelant el relleu que actualment podem contemplar. Aquí podem veure un exemple de sinclinal de creixement on podem veure les capes més inferiors que estan verticals o inclús cabussant cap al nord i la part més superior que dibuixa aquesta U tan magnífica en el paisatge. Aquest exemple representa un cas de tectònica i sedimentació sincrònica que va durar 3 o 4 milions d'anys i que cada capa es dipositava subhoritzontal i a mida que es anava plegant al mateix temps hi havia la següent capa que es dipositava a sobre. Això, a través d'aquests 3 o 4 milions d'anys, ens ha donat aquest sinclinal que veieu aquí tan ben dibuixat. Aquesta no és una deformació puntual, sinó que abraça tota la conca de l'Ebre. Fa 60 milions d'anys, el nord-est de la península ibèrica era una zona molt plana, de poc relleu, on començaven a col·lisionar les plaques europees i ibèrica. Fruit d'aquesta col·lisió, es va començar a produir el creixement dels Pirineus, de la cordillera ibèrica i de la costera catalana. I al mig va quedar atrapada un sistema de llacs on s'anaven acumulant els sediments fruit de l'erosió en aquestes 3 cordilleres. Quan ja no hi cabia més aigua i no hi cabien més sediments, les aigües van trobar la seva sortida cap al mar Mediterrani i es va formar l'actual riu Ebre, que va tornar a erosionar tot el reompliment sedimentari que s'havia acumulat a la conca de l'Ebre i el va transportar cap al que avui coneixem com el delta de l'Ebre. Gràcies als satèl·lits, podem contemplar i analitzar la superfície del planeta mitjançant la teledetecció. La gran avantatge de la teledetecció és que ens permet observar a escales i en perspectives que són adequades per poder copsar les grans unitats del terreny. I és que podem fer servir sensors que són sensibles en longituds d'ona que van més enllà del que nosaltres apreciem en el nostre espectre visible. Un exemple molt clar del que us estic explicant és aquesta zona de la Puna Argentina, volcànica, en la qual per nosaltres són tons grisos i marrons. Però quan observem en aquesta zona de l'infraroig mitjà podem apreciar un món de colors completament insospitat. Muntanya, plana i costa, tot està en contínua transformació per l'acció de forces molt poderoses. Este paisaje que vemos aquí es el resultado de la interacción entre los procesos tectónicos y la erosión. La erosión es el proceso superficial que tiende a rebajar la topografía y la medimos en escalas de centímetros o milímetros cada 1000 años. Lo que ocurre es que esos cambios no los percibimos porque estos procesos que lo modelan funcionan en escalas de tiempo mucho más grandes que la escala humana. La pluja, el vent, el gel, les inundacions i riuades i l'embat de les onades erosionen contínuament la superfície de la Terra. Els materials erosionats són transportats, dipositats i compactats juntament amb elements orgànics arrossegats pel vent o l'aigua. Aquests sediments es van estratificant al fons de grans depressions, de mars i oceans i també de llacs, com el de Banyoles, a la província de Girona. Nosaltres ens dediquem a reconstruir el clima a partir de l'estudi d'aquests sediments. Nosaltres venim aquí amb una plataforma de perforació, extraiem aquests sediments sense pertorbar i els estudiem capeta a capeta. Llavors ens permet reconstruir el clima, per exemple, dels darrers 2.000 anys. I en aquests 2.000 anys hem vist que l'època romana és un pèl més càlida i àrida que l'actualitat, mentre que la petita edat del gel, que és un període que se situa entre els segles XIV i XVIII, és més fred i més humit. Una erupció volcànica és un aconteixement geològic que és pràcticament instantani respecte al temps geològic. Respecte a un paleorelleu, un relleu que tenim, aquesta erupció ens deposita una sèrie de dipòsits que es converteixen en estrats i aquests estrats el que ens marquen és una referència temporal, que si sabem l'edat d'aquesta erupció podem
ja saber quina és l'edat dels materials que tenim per sobre, que són més recents, o els materials que tenim per sota, que seran més antics. A l'interior de la província d'Almeria, el riu Aguas s'ha obert pas per enmig d'un nivell de guixos d'uns 100 metres de gruix. Aquests guixos es varen formar sobre sediments més antics que foren testimoni dels canvis climàtics cíclics. Els trobem tant aquí a Almeria com a Sicília o a Creta, és a dir, per tota la conca del Mediterrani. Aquests estrats el que són uns cicles sedimentaris, que en el fons el que reflecteixen són moments més humits o més àrids. I a més, també veiem que si te'n fixes, aquí veiem 1, 2, 3, 4 i un cinquè d'aquests cicles, 1, 2, 3, 4 i un cinquè. El que sabem és que els primers cicles, de fet, tenen una durada d'uns 20.000 anys i estan controlats per lo que és la precessió, o sigui, la inclinació de l'eix de la Terra. I, en canvi, aquests d'aquí es produeixen cada 100.000 anys i estan condicionats per la excentricitat, o sigui, el fet que sigui més o menys el·líptica l'òrbita. A part de la correlació d'estrats en diferents parts de la conca mediterrània, els materials dipositats aporten per ells mateixos informació directa de les condicions ambientals que es varen formar fa milions d'anys. Els conglomerats que formen el massís de Montserrat es van començar a dipositar ara fa cosa de 40 milions d'anys. I l'estructura del massís de Montserrat ens registra una sèrie de canvis del nivell del mar manifestats com una alternança de dipòsits continentals de conglomerats i una alternança amb nivells marins de gra més fi, com els que es veuen a la meva esquerra. I alguns d'aquests canvis es poden relacionar amb canvis importants del medi ambient a escala global. Amb tota aquesta informació, no tan sols tenim una idea de com ha variat el clima en els darrers milers d'anys, sinó que fins i tot podem extrapolar-lo als darrers milions d'anys, el que ens dona una visió molt més àmplia dels canvis que han tingut lloc al nostre planeta i, per tant, ens permetrà comprendre millor els que puguin succeir en el futur. Si volem saber què hi ha a nivells més profunds, es necessiten tècniques especials. Una molt emprada és la sísmica de reflexió, que consisteix en emetre unes ones des de la superfície, registrar i interpretar les zones reflectides en nivells de l'interior, el que proporciona una valuosa informació sobre l'arquitectura i estructura del subsòl. La sísmica de reflexió ens permet fer una fotografia, una ecografia de les estructures del terra, de les roques que hi ha en el subsòl. Aquestes estructures, com les que tinc aquí al meu darrere, que tenen unes estructures més o menys verticals, si estiguessin enterrades, evidentment no les podem veure. Aleshores, aquesta metodologia el que fa és mapejar el diferent tipus de propietats que tenen aquestes roques. D'aquesta manera, podem identificar estructures on poden haver-s'hi acumulat hidrocarburs. Una altra tècnica es la monitorització sísmica. La monitorización sísmica es la observación del subsuelo utilizando redes sísmicas, como por ejemplo esta que instalamos en el norte de Marruecos. La monitorización sísmica nos permite detectar fallas activas, variaciones por ejemplo en el nivel freático, o también estudiar la migración de fluidos en el subsuelo debido a su extracción o inyección, como por ejemplo CO2 o hidrocarburos, y nos permite también investigar la existencia de sismicidad inducida en presas, almacenes de gas, etc. Les prospeccions més conegudes són les relacionades amb l'explotació de recursos energètics, ja sigui petroli, gas, geotèrmica o aigua, però també se'n fan amb objectius científics. Estem a Lorca. Ara mateix, just al damunt de la falla de l'Ama de Múrcia, és una falla on els blocs de la falla tenen un desplaçament lateral. És una falla activa i és la que va donar lloc al terratrèmol de 2011 a la ciutat de Lorca. Hem fet una perforació científica per veure com evoluciona la deformació i les característiques d'aquesta falla en el subsòl. Les mesures que fem, una d'elles és una mena d'ecografia de la roca, permet estudiar com progressa la deformació i com està l'activitat de la falla.
En el nostre viatge per conèixer què hi ha a més profunditat, hem d'utilitzar altres estratègies, ja que les perforacions no poden anar gaire més enllà dels 10 primers quilòmetres. Una forma és l'estudi de la propagació de les ones pel subsol. Un terratrèmol és un moviment sobtat a l'interior de la Terra que permet alliberar energia que després es propagarà a través del planeta. Mitjançant l'enregistrament d'aquestes ones sísmiques, que veiem aquí en els sismogrames, podem deduir propietats de l'interior del planeta, com per exemple la velocitat de propagació sísmica, però també la densitat o altres característiques del mantell. Una forma d'analitzar com són les roques situades a 50 o 100 quilòmetres de fondària és mirar què passa amb els minerals sotmesos a pressions i temperatures que simulen les condicions del mantell. Això s'investiga també a l'Institut de Ciències de la Terra Jaume Almera. En el laboratori podem estudiar les propietats bàsiques dels minerals del mantell en les condicions d'extrema temperatura i pressió equivalents a centenars de quilòmetres de profunditat. Això ho podem fer amb aparells com aquests, una cèl·lula de diamant, en la qual hi ha 2 petits diamants i amb l'ajut d'un microscopi el que fem és col·locar una micromostra i prémer-la amb els 2 diamants, que tenen una superfície molt petita, amb la qual cosa aconseguim aplicar pressions altíssimes de l'ordre de 20-30 gigapascals. Tota aquesta informació s'utilitza per fer simulacions numèriques. I aquesta informació el que fem és bàsicament agafar per una part les velocitats d'ones sísmiques de l'interior de la Terra, per altra part les dades de laboratori dels minerals més bàsics, i això ho incorporem en un sistema físico-matemàtic per calcular 2 coses: les densitats més possibles a l'interior de la Terra i les velocitats a la que es mou aquest interior de la Terra i també la seva superfície. Això el que ens permet és saber on hi haurà zones de subducció, on hi haurà zones de generació de litosfera oceànica, etc. Els moviments convectius al mantell provoquen el desplaçament de l'escorça i, per tant, la deriva dels continents. Aquestes plaques més rígides que hi ha a l'exterior de la Terra està tota fracturada i es mouen independentment. I llavors, què passa? Aquestes col·lisionen i llavors es formen les muntanyes, com seria l'Himàlaia i el Tíbet, que això és a una velocitat d'uns 5 centímetres per any, altres zones que una placa es fica sota de l'altra i la de sobre s'arruga, com seria la cosa als Andes, i altres zones on les plaques se separen, puja el material calent de sota i es forma nova escorça. El material fluid i d'alta viscositat del mantell arriba a la superfície en alguns punts del planeta i forma volcans. Aquest material, anomenat magma, dona lloc també a la formació de nova escorça terrestre. Quan hi ha canvis de pressió, temperatura o composició en el mantell terrestre, pot generar que el magma comenci a pujar des de les parts més internes cap a la superfície en forma de diapirs. Aquests diapirs són similars a aquestes bombolles que estem veient aquí, que pujarien per les capes de la Terra fins a quedar-se a nivells superiors on podrien evolucionar fins al vulcanisme. A la península Ibèrica tenim volcans, per exemple, a la província de Girona. Bé, aquesta zona de la Garrotxa ha tingut activitat. L'última erupció és de fa uns pocs milers d'anys. Per tant, de fet, no es pot dir que sigui una zona extingida, sinó que és possible que hi hagi més activitat en el futur. Hi ha indrets del planeta on, per raons que encara no estan ben explicades, existeixen grans acumulacions de magma sota l'escorça, el que dona lloc a la formació de volcans en una mateixa zona. Aquests indrets reben el nom de punts calents i són responsables de l'existència de moltes illes, com per exemple la Reunió, a l'Oceà Índic, Hawaii i les Galápagos al Pacífic, o les Illes Canàries a l'Atlàntic. La darrera erupció del Hierro és una erupció en la qual tenim tota una sèrie de dades que són molt importants per a comprendre com funciona una erupció volcànica, però també com es prepara, quins són els productes que al final acaba fent i la realitat de l'erupció. Però l'erupció no es va veure directament. Tot i així, és una erupció que després s'ha pogut fer batimetries, és a dir, topografies del fons marí, i és una erupció amb un volum relativament important d'uns 300.000
milions de metres cúbics, no? És una erupció que té el seu volum, que és una erupció semblant a aquesta del Croscat que es va produir aquí a la Garrotxa fa ara uns 10.000 anys. El nostre viatge cap al centre de la Terra està ple d'aventures i de meravelles, molt més espectaculars del que Juli Verne ens escriu a la seva novel·la. Un immens paradís situat sota els nostres peus que tot just hem començat a descobrir.